Està faltant a la veritat cada vegada que compareixen aquests corts. I porta 6 mesos fugint de la sessió de control. 6 mesos que estic esperant-lo amb interpel·lacions i preguntes sobre Radio Televisió Valenciana i vostè no ha tingut la decència de vindre ni té ara la decència de mirar-me a la cara. Mire'm a la cara, senyor Císcar. Mire'm a la cara. Mire-li la cara a tots els treballadors i treballadores de Radio Televisió Valenciana, als productors, als actors de doblatge, als il·luminadors, a totes les persones que fan cultura i fan país, no com vostès que estan destrossant los botiflers. Mire'm a la cara. I estarà mirant-li a la cara al poble valencià. Vostè va dirigir un ERO sense negociació de bona fe amb els sindicats ni amb el comitè d'empresa. Vostè va dirigir un ERO que va vulnerar drets fonamentals, que va vulnerar el principi d'igualtat, que va vulnerar la llei. Un ERO il·legal. I la conseqüència lògica en democràcia de tot això seria, en primer lloc, acatar la sentència, readmetre als treballadors i les treballadores, injusta i il·legalment acomiadats i acomiadades, i presentar irrevocablement la dimissió. Un govern democràtic. S'estan comportant vostès com un govern autoritari, dictatorial. I en aquests moments, la Radiotelevisió Valenciana està contant-ho. Han aconseguit, paradoxalment vostès, la millor radiotelevisió valenciana que hem conegut els valencians i les valencianes. Perquè estem davant de la fi d'un règim. Ho han treballat, ho han parlat? Han buscat una eixida per una situació que solament vostès han creat? Responsabilitats penals. Nosaltres anirem a demanar responsabilitats penals als tribunals, li ho anuncio. Però les polítiques, pel fracàs del Partit Popular, del Consell de Fabra i seu personal, senyor Císcar, pel seu fracàs, assassí de Radio Televisió Valenciana. En grau de tentativa, ja li ho dic, perquè Radio Televisió Valenciana no es tanca. I en aquests moments hem triplicat audiència. Radio Televisió Valenciana no és del Partit Popular, és de tots i de totes. És del poble valencià. Una Radio Televisió Valenciana plural, objectiva, de qualitat, en valencià, i lliure, lliure de la manipulació i de la censura i del saqueig, del robatori que han protagonitzat els directius que vostès posaren, protegiren, teledirigiren i recolzaren, té futur i té viabilitat. Vostès intenten tancar-la ara. No cometen més il·legalitats. Intenten tancar la televisió que en aquests moments és la veu del poble valencià, que està contant tot el que ha passat en aquests anys. I volen matar-la, i volen matar el sector audiovisual. Un sector econòmic que a més fa cultura. Volen matar els que fan cultura, els que fan país, els que defensen la llengua, perquè són vostès uns botiflers.